Nosaltres anem al Consell dels Infants. Parlem del planeta, del canvi climàtic. També parlem de les festes que es faran i també canviar els llocs públics. El nostre càrrec és anar a les reunions i fer propostes o dir coses que aportin a Badalona i a Catalunya. Per anar al Consell dels Infants i ser els delegats, ens ha preguntat el nostre tutor o tutora qui volia ser el representant del Consell dels Infants. Vam votar, com es fa amb cada, vam votar entre les persones que volien fer-lo. A mi m'agrada que m'escoltin i que es pugui complir aquestes coses que es poden arreglar de la ciutat, perquè és una millora per la ciutat i per les persones i per el futur.